Xiquets i xiquetes, benvinguts i benvingudes a l'últim programa de l'any de Nuestro Ràdio. Buah, quin mes de desembre hem tingut! Ha sigut molt intens. Hem tingut la Setmana Verda amb el seu ecorrepte, el mercat solidari i la neteja del riu Palància. També hem tingut el cross de Nadal. I el partit de futbol contra els mestres. Ah, que no se vos oblide que també van vindre els jugadors professionals de la pilota valenciana. Varem fer el concert de Nadal a la Glorieta, la visita de los Reixos i el lip-da final. Mare meua, no hem parat. Es mereixem un descans, però abans escolteu el nostre programa. ¡Comencem! Pásenlo bien. Celebran juntos, un cor ple d'amor, emocions compartides, amics per cuidar. A l'escola som una gran llar. Llegir i escriure, multiplicar, araus i esmar, tot és per estimar. Notícies! La Setmana Verda celebrada este mes de desembre al nostre centre ha sigut tot un èxit. La quantitat recaptada al mercat solidari ha sigut de 660 euros i aniran destinats a la compra de material educatiu per al CEIP L'Horta de Paiporta, que ha sigut afectada per la dana. El periòdic Levante es va fer ressò de l'actuació que varen fer al riu Palància amb la seva neteja. Fabiana de segon cicle, Lucía de quart A i Lleva de sisè A han sigut les guanyadores del 13è concurs de dibuix de la Confradia de la Sant Lucía, a banda de guanyar el primer premi de segon cicle de tot segon. Esta la ràdio si és Marc, la meua ràdio, la que més m'agrada. Esta la ràdio si és Marc, la teua ràdio, la que més t'agrada. Esta la ràdio si és Marc. Soy Santiago, de quinto A. Preparaos para escuchar el concierto de Navidad en la Glorieta por parte de quinto i sexto. Anem a començar amb una cançó d'una pel·lícula que es diu La vida és bella, és una banda sonora. Esperem que us agrade. Al verte sonreír, soy el niño calle free, Sí, yo velo por tus sueños, el miedo no vendrá, y así
Molt bé. Anem a continuar en una cançó que se diu Detrás del arco iris, Over the Rainbow. Perdón, me corrigen por aquí. Y va Hijo de la Luna, de Mecano. Gracias, Bruno. Sou espectaculars. Molt bé. Anem a seguir amb una cançó. Ara sí que va detrás del arco iris, ¿o no, Bruno? Ara sí, gràcies.
más de amor. Quisiera despertar ahí para poder tocar miles de estrellas, ver manantiales que traigan 100.000 colores sin igual. Sería dichosa detrás del arco iris, más allá, un lugar sin problemas donde pueda quisiera despertar ahí para poder tocar miles de estrellas, ver manantiales que traigan 100.000 colores sin igual. Sería dichosa detrás del arco iris, más allá, un lugar sin problemas donde pueda así es donde yo quiero estar. Molt bé. Val, pues avise, s'acaba, S'acaba. Heu de donar-ho tot, ja. Val, vinga, continuem amb Llegó la Navidad, de Ozuna. Después de la tormenta sale el arco iris, vienen los colores de la Navidad. Oh, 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 oh. De todos los lugares viene nuestra gente a pasarla juntos en familia.
Bueno, la idea era vendre rifa, però ens hem quedat sense rifa. Sortejàvem una cistella per a el viatge de final de curs de xiquets i les xiquetes, però no ens queden peletes ja. Aleshores, si algú té il·lusió per fer un donatiu, ahí està la caixa. Moltes gràcies. Bé, anem a acabar ja, ens queden 2 Nadales. Una és Arre Borriquito i l'altra és Camina Maria. I amb això se despedim i vos desitgem bones festes i bon Nadal. Gràcies. siga xicoteta, que som molts en la quadrilla i eixirem amigoteta. Si es donen una conya, que no siga xicoteta, que som molts en la quadrilla i eixirem amigoteta. Camina Maria, camina i veuràs, cantar els pollastres a prop del portal. Camina Maria, camina i veuràs, cantar els pollastres a prop del portal. Senyores i senyoretes, doneu-nos la voluntat, que si no ens doneu res, vos farem bullir el cap. Senyores i senyoretes, doneu-nos la voluntat, que si no ens doneu res, vos farem bullir el cap. Camina Maria, camina i veuràs, cantar els pollastres a prop del portal. Camina Maria, camina i veuràs, cantar els pollastres a prop del portal. Estes festes de Nadal, en la mà tinc un pardal i en la butxaca un lliulit per a tocar esta nit. Estes festes de Nadal,
moltíssimes gràcies per haver vingut a escoltar-nos. Moltíssimes gràcies, alumnes de l'Ausiàs Marc. Sou espectaculars, felicitats, un fer de meravella. Un fort aplaudiment, per favor, per a ells i per a elles. No se descol·loqueu, que estàveu superbé, us estan aplaudint a vosaltres. Moltes gràcies i molt bon Nadal i molt bones festes. Adeu, fins prompte. Recordem que s'accepten donatius, no ens queden paperetes ja. Moltes gràcies. Esta la ràdio Ausiàs Marc, la meua ràdio, la que més m'agrada. Esta la ràdio Ausiàs Marc, la teua ràdio, la que més t'agrada. Esta la ràdio Ausiàs Marc. Hola, sóc Lucía de quart C. Hola, sóc Milena de quart B. Hola, soy Manuel de cuarto B. Anem a presentar a David i a José de pilota valenciana de l'escola. Hi ha jugadores professionals dones en l'actualitat? Bueno, pues lo primer de tot, bon vesprà, bon dia a tots. Sí, cada vegada hi ha més xiques i dones que juguen a pilota i des de la federació estan fent projectes i intentar incentivar sobretot a xiques com vosaltres d'escoles per a que practiquen l'esport, el coneguen i sobretot que s'interessen per ells. Perquè a partir d'ahir, quan més xiques tinguem, més base tindrem, més jugadores tindrem i per tant tindrem més possibilitats de tindre jugadores professionals, que a dia d'avui sí que tenim, sobre unes 20 o així. Per què vareu decidir ser pilotaris? Bon dia. Jo vaig decidir personalment ser pilotari perquè tenia un familiar que jugava a pilota, en aquest cas era jugador professional, i la meva família i jo anàrem a veure-lo a una final del Banc Caixa, que era la competició més important per equips, i gràcies a ell va ser el promotor, que en aquest cas jo jugara a pilota. ¿Cuánto tiempo estuvisteis jugando a la pelota valenciana? Pues jo vaig començar a la vostra edat, jo tinc 9 anys, vaig començar als 9 anys i actualment tinc 26, aleshores ja porto uns 17 anys jugant a pilota. Vaig debutar al món professional als 17 anys i ja són 9 anys en el món professional. Alguna pregunta més? No. Moltes gràcies per vindre. A vosaltres. A vosaltres. Moltes gràcies. Adeu. Adeu. Feliz Navidad. Feliz Navidad. A continuación vamos a escuchar la entrevista que le hicieron en Onda Cero a Cristina y Néstor. Descanso. Vale, ayudo a hacer los deberes a los niños, acerco a mi madre a Aquagym y descanso. Vale, ayudo a hacer los deberes a los niños, acerco a mi madre a Aquagym, paseo a Coco y... No se puede estar en todo. Bueno, Onda Cero sí, porque está en web, en app, en Twitter, en Instagram, en TikTok, en Facebook, para que puedas escuchar lo que te has perdido en directo, para que puedas comentar y disfrutar de contenidos exclusivos en la comunidad digital de Onda Cero. Onda Cero, tu radio. Más de uno, Sagunto. María José Jimeno, Onda Cero.
efectivamente, seguimos en Más de Uno Sagunto y seguimos hablando de muestras de solidaridad que no cesan. Muestras y muestras de solidaridad que van saliendo desde estos territorios y que se dirigen hacia todas y cada una de las poblaciones que han sido arrasadas por esa terrible riada. Hoy tenemos a representantes del Colegio Ausiàs March de Sagunto, Cristina Rodríguez, que es la directora. Molt bona vesprada. Bona vesprada, María José. Y Néstor Arrés, bona vesprada, que es cap d'estudis. Bona vesprada. Bueno, pues vamos a hablar de todas las actividades que estáis poniendo en marcha, pues con el fin también de echar esa mano tan necesaria y poder ayudar, en este caso, a los coles. Vamos a explicarlo enseguida. Habéis montado un mercadito solidario que ya lo vamos a tener mañana, día de mercado, por cierto. Contarnos cómo surge esta iniciativa, Néstor. Bueno, pues en el colegio hemos realizado un proyecto que se denomina, bueno, es la Semana Verde, que está enmarcado también dentro de un proyecto más integral, que es el Ausiàs Verd. Y esta semana, bueno, los días se han repartido de la siguiente manera. Los 2 primeros días, lunes y martes, el alumnado y el profesorado está haciendo manualidades con material reciclado. Ajá. Le hemos denominado Ecorreto. Y el miércoles se realizará mañana el mercado solidario, en el cual se venderán estos productos que están haciendo, todos al precio de €1. €1, ¿eh? Con tan solo €1 vamos a poder comprar productos que han hecho los y las peques en las aulas con esos materiales, además, tan ecológicos. Oye, una excelente idea. Habéis aprovechado la Semana Verde para también tener este gesto de solidaridad tan necesario, Cristina. Sí, la verdad que muy necessari. I bueno, el que anem a fer és que el mercat que anem a fer demà serà a les 11 del matí en els patis dels nostres centres. Tenim el centre infantil i el centre de primària que estan separats. En cada pati estaran els productes que han fet l'alumnat en les seues mans, són manualitats, i se podran adquirir per qualsevol persona que vinga i que convidem a participar. No és un dia de mercat, que creuen el riu, que vinguin a buscar-nos a l'edifici blau i al d'enfront, que allà estarem. En los 2 patios, ¿eh? En los 2 patis. En el patio de infantil, en el patio de primaria. ¿Qué productos vamos a encontrar allí? Pues n'hi ha molts tipus de productes. Crec que valdrà la pena vindre. De fet, l'alumnat deia, ostres, que volem visitar els estants per a veure tot el que n'hi ha. I és com, té que vindre la iaia perquè si no, com vaig a veure per poder comprar una altra cosa? N'hi ha plantetes, n'hi ha moltes coses. Jo crec que valdrà la pena que vingueu. Y bueno, y también es importante, ¿no?, que la población más pequeñita, en este caso, sea también consciente de esta gran tragedia y que les enseñemos a ser solidarios, aunque, ojo, que las generaciones más jóvenes han demostrado unas dosis de solidaridad sin que nadie lo hayamos dicho, y eso también es un plus, es algo muy positivo. Sí, perquè el que anem a fer és que en este euro que val cadascú dels productes anem a comprar materials que necessiten les escoles afectades per la dana. En concret, hem contactat amb l'escola L'Horta de Paiporta i ens han enviat un llistat de tot el que necessiten. És una escola que encara no té ubicació, que espera tindre les aules prefabricades la setmana que ve, però només tindrà les aules, no podran entrar encara a donar classe i necessiten el recolzament de tot el món. Aleshores, en este euro que les famílies o les persones puguen aportar per comprar aquests productes que van a realitzar l'alumnat, comprarem els materials que ens han demanat. Tot el que puguem. Claro. Toda ayuda parece que es poca, pero ojo, que toda piedra hace pared. Aquí tenemos que estar, toda la sociedad es súper volcada y en este caso, bueno, pues todas las personas que formáis la Ausiàs March, de verdad, quédense con las ubicaciones, el colegio, los patios y vayamos a ese mercadito y vamos a comprar productos por tan solo €1. Yo me imagino las cosas que habéis podido hacer dentro de esta Semana Verde, productos, digamos, reciclando, me imagino que materiales. Sí. Vamos a ver un poquito de todo, ¿no? Sí, tenemos portalápices, dibujos, elementos decorativos para Navidad, plantas, como ha dicho Cristina, y es un poquito todo lo que están haciendo desde 3 años infantil hasta 6º de primaria. ¿Qué dicen los alumnos, las alumnas sobre todo este mercado, sobre todo lo que han vivido? Porque además habéis tenido a 3 alumnos en acogida. Sí, efectivament, hem tingut alumnat en 2 anys, en 3è de primària i en 6è de primària. I la xiqueta de 6è de primària sí que ha tornat esta setmana al seu centre d'origen, al seu centre no, on estan ubicats el seu centre d'origen, perquè el seu centre
té que ser demolit. I el xiquet de 2 anys no té escola en aquests moments, ja no han ampliat l'acollida i no podem acollir-lo, y la chiqueta de tercer sí que la han matriculado en nuestro centro. Y se ha quedado. ¿Y qué dicen el resto de los compañeros? ¿Cómo veis que asimilan esta tragedia? Jo crec que són molt conscients i la veritat és que l'alumnat està supermotivat. Si anar ahir i avui per els passadissos de l'escola dona un goig, veure com estan tots treballant. És que les portes de les aules estan obertes i l'alumnat està entrant d'una aula a una altra per el passadís. Vull dir, són treballs superoberts, compartits en la resta en més mestres, no sols en els tutors. Es súper bonito. El alumnado incluso comentándonos, ¿podemos hacer varios ecoretos? 3, 4? Sí, claro, lo que queráis. Es claro. Esa predisposición que tienen de manera natural a ayudar, a colaborar. Esto es bueno. Molt. I sí, a més, és que hem aprofitat perquè realment nosaltres estàvem celebrant, anàvem a celebrar la nostra Setmana Verda, que és, com hem comentat abans, i pues, hem pogut incloure això dins de la nostra Setmana Verda. Això ha sigut molt bonic. Muy bonito. Bueno, dentro de esta Semana Verde también vais a actuar por el cauce del río. Contarnos qué actividad es esta. Sí, la semana acabará con, el jueves día 5, vamos a acudir al río a partir de las 9:30 y tenemos la idea de actuar en una de las zonas del río pues para hacer un trabajo de concienciación con el alumnado para que vean cómo está su entorno natural más cercano, que la verdad es que hemos ido a visitar la zona estos días para vigilar que no hubiera ningún peligro demasiado extraño y está el cauce, pues, como te puedes imaginar, muy, muy sucio. Y bueno, para que lo vean, sean conscientes de cómo está y podamos, en la medida de nuestras posibilidades, pues colaborar un poquito. Hemos hablado con la SAG, nos van a proporcionar bolsas de basura, guantes, luego harán la recogida de todo lo que hayamos podido recoger y la jornada consistirá en eso, aparte de hacer un mural, que también hemos pedido los permisos, en el que quede reflejado pues la actuación que hicimos o que haremos el próximo 5 de diciembre. Bueno, pues ahí tenéis un montón de actividades dentro de esta Semana Verde, dentro de esta semana también solidaria, y vamos a quedarnos con esta cita. Mañana miércoles, que vamos a tener los mercaditos solidarios en el colegio Ausias Marc, así que, bueno, si vamos a ir al mercado tradicional, de verdad, cruzamos el puente, nos vamos hasta el cole y vamos a comprar esos productos por tan solo €1. Vamos a hacer muy felices a los pequeños y pequeñas que han montado estos stands y efectivamente recordemos que todo ese dinero se va para los coles, para comprar material escolar para otros pequeños y pequeñas que no tienen lápices, no tienen libretas, no tienen nada. Así que nos vamos a quedar con esta cita a partir de las 11 de la mañana, recuerden, en los patios. Bueno, pues Cristina Rodríguez y Néstor Arrés, gracias por poner en marcha esta iniciativa, esta Semana Verde, esta Semana Solidaria, por estos mercados y nada, a vender mucho y a recaudar mucho dinero, que hace muchísima falta. Muchas gracias. Gracias, adiós. Muchas gracias. Era Rodolfo el reno que tenía la nariz roja como un tomate y de un brillo singular. Sus compañeros. Silvia y Cristina nos felicitaron por la Semana Verde. Lo vais a escuchar ahora. Hola, hola! N'hi ha algú per ahí? Bona vesprada! No sé si m'estareu escoltant o si ens aneu a escoltar. Espero que sí. Estigueu atents i atentes. Hola, bona vesprada. Així estem Néstor, Sílvia i Cris per a dir-vos unes cosetes. I és que estem super contents de com heu treballat avui. A tots, als mestres, a les mestres, als xiquets i a les xiquetes. Tot el col·le, heu estat de 10. Ha sigut un dia espectacular. Hem estat fora del col·le, que poquetes vegades hem visitos fora del col·le, Tot el centre per ahí. En el riu. I heu treballat de valent, la veritat. I després heu esmorzat, després d'arreplegar, hem pogut participar tot el centre fent el mural, que s'heu donat compte que ha quedat superxulo. Ja veureu les fotos, ja, que ha pogut fer Néstor.
I bueno, volíem informar-vos també que ahir el Mercat Solidari va ser tot un èxit perquè heu fet uns ecorreptes tan xulis que en tan sols una hora s'havien esgotat. S'han esgotat, així que mirarem a veure si és que hem de fer més. I volem dir-vos que la recaptació total que hem tingut de tot el Mercat Solidari d'ahir han sigut 661 euros. Tot un superèxit. Toma ja! I gràcies a vosaltres, Quina meravella! Això és per a felicitar-vos, Un treball de tota la setmana i de tot el projecte superguai i espectacular. I amb aquests diners, per als que encara esteu preguntant què és el que anem a fer, vos recordem que anem a comprar materials per als xiquets i les xiquetes del CEIP L'Horta de Paiporta. Bé! I res, que estem supercontents, que esperem que hagi sigut una setmana superxula, que s'heu passat... Jo crec que ha estat molt guai, que hem estat pels passadissos, hem eixit fora, al mercat. Jo crec que ha sigut una setmana verda xulíssima. Intensa, però... Els mestres també agrair-vos la col·laboració perquè heu sigut de primera. A tope esa participació. I ara ja per a tancar volem dedicar-vos una supercançó que ens diu Néstor, que es diu... Imagina. Que tingueu un bon cap de setmana. Alegría. Borro las nubes del cielo, siembro la tierra de risas, voy repartiendo abrazos sinceros, voy cerrando heridas. Convierto en autopista un callejón sin salida. Ando cabeza abajo si el mundo está patas arriba. Traigo la brisa en verano, te presto mi piel en invierno. Hoy yo te invito a todo, mi hermano, vámonos pa'l puerto. Déjame pintarte una sonrisa y en tu cara. Ja hem arribat al final del programa. Esperem que us hagi agradat. L'últim de l'any. Recordar escoltar-nos en iVoox o en YouTube a qualsevol hora, en qualsevol moment. Que tingueu un bon Nadal. I un feliç 2025. Ens encontre en gener de l'any que ve. Sigueu bons. Adeu, bon Nadal!